és fer una menció, és una distinció, un reconeixement a aquelles entitats, a aquelles persones que d'alguna manera, com he dit, si fem la seva feina, ens tenen molt en compte i que ens ajuden a divulgar la cultura popular, la cultura tradicional, la creença en el propi país i també, òbviament, l'activitat de la que som uns puntals de la comarca. En aquest cas, aquest any vam decidir que l'entitat fos Osona.com. Tenim amb nosaltres el president o el director de la agència de notícies Osona.com, Miquel Macià. Osona.com és un dels primers diaris o portals digitals que hi ha hagut, que ha estat en l'espai d'internet, doncs, oferint notícies i divulgant esdeveniments de forma, doncs, immediata. Crec que el seu treball de cada dia, perquè és, si vols saber alguna cosa de les que està passant, el primer lloc on has d'anar és a Osona.com. Crec que porten molt de temps treballant en aquest sentit. També jo vull destacar, sobretot, perquè sabeu com penso políticament i així, que sempre han tingut el país i la ciutat, Vic i la comarca, com a prioritat, i en aquest sentit crec que hem decidit, com a colla, molt bé, que Osona.com fos aquest any el Segal d'Honor 2019. Visca els Segals d'Osona, visca tots els castellers del món.